En Valem, el bàsquet Vilafant no té equips, tots som un equip. S'ha presentat la gran família d'aquest club esportiu. Aquesta temporada 2014-2015 són un total de 13 equips amb 175 federats a més de l'escola. L'acte ha tingut lloc el dissabte 25 d'octubre. Estem molt contents d'estar aquí amb l'Alcant i veure que el club cada any és un xic més gran. Ja som 175 federats, repartits en 13 equips, és l'escoleta. Lluny dels 75 que ja en fa poc més de 2 anys a la piscina. Un creixement que no només ve pel fet que estiguem aquí al pavelló, sinó també a portar a terme des del primer dia els valors que us heu anat trobant per l'escala mentre pujau. És veritat, com ha dit el president, que ha crescut molt els 2 o 3 anys, però també és veritat que si no haguéssim aportat moltes temporades amb aquests principis i aquests criteris de compromís de totes les parts, amb unes condicions molt desfavorables, però que els nanos i els entrenadors i sobretot la Junta va creure que era impossible i que podien fer un gran club, avui no estaríem aquí i les grades no estarien plenes. En el transcurs d'aquesta presentació també s'ha anunciat que l'Ajuntament i el Consell Comarcal presentaran al Club Bàsquet Vilafant els Premis Girona és Esport. I amb això ja vaig comprometre a la presentació que vam fer a l'Ajuntament que juntament amb l'Ajuntament de Vilafant hi ha els Premis Girona és Esport que es fan de tota la província de Girona i a través del Consell Comarcal, el Consell Esportiu i l'Ajuntament de Vilafant proposarem i defensarem la candidatura de millor equip de l'any gironí al Club Bàsquet Vilafant. I és un club gran, però no només pel tamany, sinó per la dimensió que agafa, per números d'equips, però sobretot per la manera de treballar i per la manera d'involucrar de tothom en l'estructura. I vosaltres, jugadors i pares, us dic que teniu una oportunitat única d'aprofitar això. Us heu de divertir a cada entrenament, a cada partit, i aprofitar tot això que teniu. Aprofitar per millorar, aprofitar per fer amics, aprofitar per fer companys, per aprofitar aquesta convivència que podeu tenir de manera regular cada dia i cada setmana. Trobareu una àmplia galeria de fotografies d'aquest acte a la pàgina del Facebook del Bàsquet Vilafant.